Avant és una entitat sense ànim de lucre que treballa al servei de persones que tenen malalties neurològiques de totes les edats i tot tipus de malalties. Es va crear fa 25 anys per 27 famílies que van veure la necessitat d'unir els esforços perquè no hi havia recursos a nivell públic, no? Però ja no només el que fa referència pròpiament als recursos, el que són les teràpies, sinó tot el tema de donar-se suport, no? El fet de que tu tinguis una malaltia neurològica però puguis compartir les teves experiències amb altres famílies, amb altres persones que estan passant el que estàs passant tu, la veritat és que ajuda molt. Atenem a més de 1.000 persones i això ho fem amb 54 tècnics, més de 240 voluntaris i 1.050 famílies associades. Nosaltres tenim el lema de no estar sol. L'usuari, les famílies busquen que la persona rebi, no?, aquesta neurorehabilitació, aquesta part assistencial que necessita, però també busquen la part associativa. Hi ha persones, doncs, que no tenen coberta tota la seva socialització o estan sols. Llavors l'Avant cobreix tots els serveis perquè això no passi, no? Hem de pensar que aquestes persones que tenen aquest tipus de malalties, moltes d'elles, el fet de patir-les els suposa que la seva vida social queda quasi bé, bueno, alterada o no poden fer-ne apenes, no? Llavors el fet de que puguis organitzar, doncs, trobades, sortides, vacances terapèutiques o fer dinars, és el seu lleure. Llavors també aquesta funció és molt important, no només a la pròpiament terapèutica. De fet, també és terapèutic, no? Estem ubicats a la Casa de Cultura gràcies a l'Ajuntament de Sant Cugat, que ens cedeix aquest espai. I llavors fem diferents programes, ja et dic, per donar suport als afectats i per donar suport a les famílies. De fet, en l'Avant ja no només fem tot el tema terapèutic, sinó que han creat un programa que és de prevenció, no? Que és el neurogim, que és una gimnàstica del cervell, que es tracta, doncs, de fer activitats que el que facin és exercitar-lo, de la mateixa manera que tu vas al gimnàs per exercitar els músculs del teu cos, el cervell també té musculatura i el que fas és unes activitats que el que fan és crear reserva cognitiva, no? Hem fet una activitat de memòria visual i verbal, vale? Els he posat, per exemple, a Bolívia, no?, amb les seves ciutats, i tenien que memoritzar, doncs, no sé, unes 15, 7, 20, 15, 20. Després els hi he tapat 13 i tenien que recordar. I ens anàvem fent memòria del nom, no?, verbal, i del lloc on estava col·locada, visual, una mica per potenciar aquí la capacitat visoespacial i la memòria. I tenim molt entès en aquesta societat lo d'anar al gimnàs, dieta, caminar, esport, no?, i cuidar-se, però el que és el cervell no tenim en compte de sempre portar un entrenament, no?, i estar al dia perquè les nostres funcions cognitives estiguin en plenes facultats. Aquí venim a aprendre a flexionar la ment per recordar, pensar, reflexionar. He sabut aquí aïllar-me de tot, de les preocupacions, de la soledat, de tot, i aquí m'he trobat molt bé. No solament per la classe que m'ha fet la Clàudia, que me l'ha fet molt bé i molt alegre, molt viva, molt bé, sinó també el grup. I tot el que hem anat fent, com que tenia l'atenció posada en allò, m'aïllava de lo demés i he passat aquí sempre una hora i mitja molt bona. Jo sóc del Bages, de Sallent. Vaig néixer a Artés, però sempre he viscut a Sallent. Però bueno, tant Artés com Sallent són poblacions del Bages. Cada dia tinc un centre de rehabilitació per anar. Faig una peregrinació als centres de rehabilitació de Sant Cugat, dels quals em sento molt agraït de tots ells. I especialment de l'Avant, que fan una tasca tan altruista. Jo fa 2 anys que vaig patir un ictus i la veritat és que sort del meu cunyat, perquè l'Avant ha sigut
extraordinari per mi. Faig fisioteràpia, faig teràpia ocupacional, que són les activitats del dia a dia, les activitats de la vida diària, la higiene, el vestir, que un petit problema en el cervell es transforma en un gran problema, perquè el cervell ho comanda tot. És com la CPU d'un ordinador. Si falla això, falla tot. Durant tot l'any estem fent actes per celebrar els 25 anys, però concretament aquest dissabte passat a Sabadell vam fer una festa major, no? I bueno, va ser molt divertit i la veritat és que era molt gratificant veure la gent lo bé que s'ho passava, no? Aquestes persones doncs, apenas surten, no, de casa seva. Llavors era un dia que no anaven al centre a fer teràpia, sinó a passar-s'ho bé, no? Jo, a la meva mare, la fotografia molt, des de que jo tenia uns 5 anyets, perquè em vaig veure 4 fotos que m'havia fet el meu pare a mi, a blanc i negre. A poc transmetre tot el que jo veig, poder transmetre a l'exterior. Aquí faig diverses teràpies de reabilitació del meu examen. Faig teràpies de fisioteràpia, teràpia física, teràpia ocupacional, que és per la mobilitat fina de les mans. Faig també logopèdia, que és per aprendre per la mia. I de tant quan també faig psicologia. Per mi l'Avant avui en dia forma part d'una part molt important de la meva vida, perquè hi dedico moltes hores, perquè m'agrada molt i perquè penso que fa una feina molt bona per aquestes famílies. Poder fer aquest acompanyament, no? Poder compartir aquests espais, poder ajudar també en certa manera les persones a que els seus recursos propis els puguin posar al damunt de la taula, no? Jo és, no sé, de les coses que m'agraden més de la meva feina. Aquí vinc a fer teràpia, però sobretot també vinc amb un grup d'amics i amigues que ens ho passem molt bé. Tant els companys pacients com tot l'equip terapeuta són molt agradables tots. I això és el que jo sempre dic, que aquest ictus m'ha causat un problema, però també uns beneficis d'haver fet molts amics. Ens té especialment, no?, contents i orgullosos perquè l'Avant no ha perdut aquesta part associativa i alhora doncs, la part assistencial doncs, ha anat creixent en funció d'aquestes demandes. Clar, ens agradaria que no existissin aquestes malalties, que l'Avant no fos necessari. Mentrestant, doncs, les places públiques, l'Avant ha de ser un recurs. De fet, en tenim ja unes poques de serveis socials, però ens falta les de salut, perquè entenem que, bueno, primer, que el centre que tenim a Sabadell, que és un centre que es va fer bàsicament amb diner públic, pensem que ha de ser un recurs, a l'Avant ha de ser un recurs públic de tot el Vallès, perquè no hi ha cap entitat o no hi ha cap centre en aquesta comarca que tracti les malalties neurològiques com ho fem nosaltres. Hem de créixer per aquesta via, per ser un servei públic de tot el Vallès, que de fet amb aquesta vocació va néixer ja també fa molts anys, no?